Bona tarda. Nosaltres ja estem acostumats a amenitzar l'exposició del senyor Riera i us interpretarem un repertori així progressiu, anirem de menys dificultat a més dificultat. Començarem uns quartets de cambra, arranjats especialment per clarinet, i després anirem fent versions de minuets del classicisme i música també del romanticisme. Veieu que la dificultat va pujant i acabarem en un clàssic que es diu Nobody, Nobody Knows. I us aniré a presentar les peces. Ara, tres quartets seguits de Le Cuba. Le Cuba. Ara de classicisme que es tocava quan entrava el príncep de Dinamarca a la seva cort. Thank you.
veo que la dificultad anirà augmentant. Ahora haremos un minuet y era una danza, un minuet de Haydn, Joseph Haydn. Joseph Haydn va ser un dels compositors del classicisme que va fer més sinfonies de la història de la música. En va fer 100 i pico. I això és un extret, està extret d'una sinfonia d'ell, una dansa, un minuet. Com han dit tota la mera, el músic més xistós de la història. En les seves sinfonies posava xistes musicals. Era, trobaves una sorpresa i en seguida no pegava amb la sinfonia, però posava una nota equivocada o a propòsit i allò soltava molt en aquella època. I per això va dir que era el músic més xistós de la història. Minuet. Thank you.
marxem del classicisme, tornem a fer un minuet d'un altre compositor que es diu Krieg. Thank you.
suficients els tres primers duets que han fet, les tres primeres peces, Afem, se'n van a acabar les tres primeres peces els tres quartets més, dos quartets més. D'aquell mateix es tracta dels quartets principals de l'Ecuà. Dos quartets que són d'estudi, d'iniciació de música de cambra. I acabarem, després d'aquest, acabarem amb una tradicional que es diu No Body Nous, que és de música espiritual, de música negra. I tots vosaltres, al grup de l'Orfeo Gracien, un gabinet. I agraïs per haver col·laborat a l'exposició de l'Eta, el senyor Piera. Gràcies a vosaltres per fer Esa es la nuestra progresión. Sí, esto no se puede comenzar. Sabemos que poco a poco, pero no. Muy bien.